Entrant per l'aparcament de la plaça Major de Palma, l'accés es troba amagat a una de les plantes. 55 anys després del seu tancament, la línia del port es troba en estat d'abandonament, però la seva infraestructura es manté en aparent bon estat. L'any 1934 es va inaugurar aquesta línia, projectada per l'enginyer militar Lluís García Ruiz. Va tenir un pressupost de 2,5 milions de pessetes de l'època i unia per via fèrria el moll amb la plaça d'Espanya. El moll de Palma era el punt d'entrada de totes les mercaderies i el punt de sortida de totes les mercaderies que arribaven a Mallorca. Per tant, aquest túnel se va construir per substituir l'antiga línia que connectava moll i estació que circulava per superfície. Les petjades del carbó encara es veuen al túnel, igual que les diferents fites que indiquen el carrer del Call, la plaça d'en Coll i el carrer de la Puresa. A pocs metres de l'entrada de l'aparcament de plaça Major i a 11 metres de profunditat del carrer del Call del centre històric de Palma ens trobem aquestes escales. Són unes escales d'accés al túnel del tren que durant la Guerra Civil es va utilitzar com a refugi antiaeri. A la dècada dels anys 60, les tarifes del port per als vagons de mercaderies pujaren tant que els ferrocarrils de Mallorca decidiren prescindir de la línia. Ara, l'associació Arca i els amics del ferrocarril han proposat fer un centre d'interpretació de la història de la ciutat i de la importància del ferrocarril a la Mallorca de la primera meitat del segle XX. Un centre que s'ubicaria a les galeries de la plaça Major i que seria incompatible amb la proposta de fer-hi més places d'aparcament. Pretendre fer un aparcament a les galeries de la plaça Major és absurd, no perdrem temps amb això. En totes les altres propostes ciutadanes que hi ha, és perfectament compatible la proposta d'Arca. Un fragment de la història de la indústria de Mallorca, que fa més de 55 anys que és a les fosques i que espera poder veure el llum al final del túnel.